creiem que cada escola que es tanca, cada línia que es tanca, ens fa un país més feble i, en tot cas, més incult. El que s'ha fet s'ha demostrat fins ara que és insuficient. Vull dir, nosaltres, des del punt de vista de Convergència a Castelldefels, ho tenim clar. Hi ha una demanda clara per part de la comunitat educativa en aquest sentit, per part dels professionals, per part dels pares i per part sobretot de l'AMPA, que ha estat, també si em permeten agrair-li la seva funció en tot aquest tema. I els polítics a nivell municipal, la nostra responsabilitat és fer ressò d'això i donar-li solució. Independentment, creiem nosaltres, de cicles o de tendències polítiques. Probablement el més maco d'aquesta tarda serà, espero, la unanimitat en aquest sentit, matitzat en coses que probablement uns de nosaltres no estaríem d'acord, però tots creiem que per sobre de tot això està el manteniment, en aquest cas, d'aquesta línia de P3. En aquest sentit, nosaltres no hem llançat la tovallola, continuem intentant, de fet, tenir trobades i mobilitzar el que podem en aquest sentit. Ens han confirmat que el proper dia 18 de maig el director dels serveis territorials ha convocat una reunió amb l'escola, l'AMPA, l'Ajuntament de Castelldefels. Crec que és així, però no serà suficient si no aconseguim donar un pas més. I per donar aquest pas més és indispensable, creiem nosaltres, la mobilització i que es vegi clarament que estem tots units perquè aquesta línia no es tanqui. També, d'alguna manera, demanar disculpes a tots aquells que han patit aquesta situació i que l'estan patint, i m'agradaria fer referència des de la direcció de l'escola, als professors, als pares, perquè aquest patiment hem d'estar a l'alçada de nosaltres perquè no es torni a repetir.